L'entrevista. Ara parlem de voluntariat per la llengua, amb la col·laboració del Centre de Normalització Lingüística de Cornellà. Molt bona tarda, benvinguts al nostre Espai de Català, un nou espai que comencem avui, dia 8 d'octubre, i que doncs aprofitarem per parlar del Centre de Normalització Lingüística. Avui, per fer-ho, tenim amb nosaltres a Silvana Casal, que és tècnica de normalització lingüística del centre, professora i també dinamitzadora. Bona tarda. Bona tarda. Aquest any comencem un nou format, oi? Sí, aquest any hem renovat una mica el programa i per això té un títol nou. Li diem Espai de Català. La idea és fer difusió de totes les activitats que fem des del Centre de Normalització Lingüística de Cornellà. És a dir, els cursos, les activitats per a l'alumnat, també les activitats del voluntariat per la llengua, etc. Però també de tot allò que estigui relacionat amb la llengua, des de llibres o aplicacions mòbils fins a qualsevol notícia d'última hora, com per exemple podria ser una sentència del Tribunal Constitucional. És a dir, que ampliem molt l'espectre dels temes i el contingut d'aquest programa. Exacte. De què parlarem avui exactament? Avui, sobretot, ens centrarem en l'any acadèmic, que l'acabem de començar, i parlarem de les inscripcions i dels cursos que farem. I això ho farà la Maria, que és la coordinadora d'ensenyament del centre. Hem de dir que Maria Fradera fa 23 anys que es dedica a l'ensenyament de català i, a banda de ser la coordinadora d'ensenyament del Centre de Normalització Lingüística que tenim aquí a Cornellà, també fa classes de català a la Facultat de Traducció de la Universitat Autònoma de Barcelona. Avui ens explicarà, com ja ha comentat la Silvana, com han anat els cursos, les inscripcions i tots els projectes nous que tenim per davant al Centre de Normalització Lingüística de Cornellà. Doncs, si et sembla, Silvana, donem pas a la Maria i que ens expliqui tots els cursos i totes les novetats del centre. Perfecte, i tant. Maria Fradera, coordinadora d'ensenyament del Centre de Normalització Lingüística de Cornellà. Bona tarda. Bona tarda. Encarem nou curs del Centre de Normalització Lingüística. Tenim nou curs al davant. Com s'encara? Bé, l'encarem d'entrada amb il·lusió. I tot just van començar la setmana passada els cursos. Hem pogut fer tots els cursos que teníem previstos, això és una bona notícia, i hem inscrit ben bé més de 300 alumnes en 20 cursos. Ara encara ens queda per començar el curs de nivell D, la setmana que ve, que encara estem fent inscripcions per aquest curs, i després ja de més endavant que començarem els cursos específics. Hem de dir que per apuntar-se als cursos de nivell D tenim fins al dia 10 d'octubre, és a dir, aquest dijous. Què ha de fer la gent que vulgui per apuntar-se en les places que quedin disponibles? Per poder fer el curs a nivell D, hi ha un requisit previ, que és tenir el nivell C de català, el nivell de suficiència. Si no es té físicament, si no s'ha assolit mai, si no s'ha tret mai aquest títol, nosaltres també oferim fer una prova de col·locació, i si la persona té els coneixements suficients per poder fer el nivell D, doncs no hi ha cap problema perquè el faci. Perfecte. On s'han d'adreçar les persones que vulguin apuntar-se? Les persones que es vulguin apuntar haurien d'anar a la seu del Centre de Normalització Lingüística, que és a la plaça dels Enamorats, número 7. D'acord. Hem de dir que, a més dels cursos ordinaris i aquest curs de nivell D, que ara començarà d'aquí una setmana, hem de dir que també tenim disponibles altres cursos més específics que encara doncs, no estan en marxa, però que sí que està previst que comencin d'aquí a poquet temps. Quins són aquests cursos? Mira, en el procés de matrícula ja vam oferir directament dos cursos de conversa que comencen el dia 4 de novembre. Llavors, la nostra idea és anar oferint al llarg del curs cursos específics puntuals que puguem pensar en última hora, segons les necessitats també dels alumnes. Què diré? Doncs qüestions d'ortografia, de pronoms febles, aquestes píndoles que sempre sembla que hi ha algú disposat a tornar a fer un curs sobre això, però també els cursos específics que ja vam començar a oferir el curs passat, que serien el del Català 2.0, o Presenta't, també, que en vam dir de dues maneres, el de Llengua i Cançons, o el de 1714, que vam fer cap a l'estiu. Detallem una miqueta més aquests cursos, perquè, per exemple, el de Presenta't, el de Català 2.0, va tenir força èxit i era molt innovador, no? El curs Presenta't, en aquest cas li vam posar Presenta't, perquè era un curs, sobretot de llengua oral, i era per aprendre a fer una presentació personal o d'un projecte que havíem de registrar en vídeo, que penjàvem en una pàgina web. O sigui, la idea era d'un projecte que tinguéssim de feina o de lleure, una associació, etc., poder-ne fer un projecte
i explicar-lo a través d'un vídeo i després poder construir una pàgina web. El resultat era aquest, diguéssim, del curs. Però en el fons, la llengua que treballàvem era com estructurar una presentació que quedés clara, amb una bona dicció, amb les paraules correctes, amb el registre adequat, perquè la gent ho pogués entendre. Mm-hmm. També tenim el de cançons i llengua. Llengua i cançons és un curs que a mi personalment m'agrada molt, no el faig pas jo, però m'agrada molt, m'agradaria fer-lo com a alumne, i és un curs que a través de cançons, des de cançons de fa 40 anys fins ara, en català, òbviament, es treballa la lletra, és un curs també de, podríem dir, de llengua oral, però també de coneixement de lèxic, d'ampliació de lèxic, perquè el que es fa és treballar la lletra d'unes quantes cançons, llavors buscar una mica el context de l'època en què van ser escrites i parlar una mica. La música és l'excusa pel final parlar. És com un curs de conversa al voltant de cançons. Perfecte. I tenim un altre que està molt relacionat amb la tecnologia, però també molt històric. Ajuntem una miqueta la I amb el futur o el present, no? Exacte, sí. Sí, és una de les gràcies d'aquest curs. És el curs que en dèiem de 1714. Què saps de 1714? I la idea va venir perquè vam pensar que molts dels nostres alumnes que venen de fora i que fa relativament poc que són aquí, es deuen fer un tip últimament de sentir parlar del 1714, del tricentenari, de 1714 a 2014, que si el Born, que què s'ha trobat el Born, i al final ho donem tot per entès, però quan una persona acaba d'arribar de fora no és tan senzill a vegades posar el nom a les coses i entendre per què parlem tant ara de 1714. Llavors vam pensar, doncs, què carai, fem un curs per saber què va passar el 1714, però perquè no fos un curs d'història, que no és el nostre objectiu final, i ni que fos un curs basat en classes magistrals, el que vam idear va ser fer una ruta per Barcelona, pels llocs del setge de 1714, que després l'alumnat mateix hagués d'explicar, en format vídeo també, que incrustàvem en un mapa de Google Maps. O sigui que en un mapa de Google Maps posa ruta 1714 i llavors surt a cada un dels punts que ens vam aturar de la ruta l'alumnat del curs explicant cada un d'aquests llocs. Al final va resultar, doncs, que aquests alumnes es van convertir, com si diguéssim, en uns experts de què havia, del que havia arribat a patir Barcelona durant el setge de 1714. I és un curs molt senzill en el sentit que és molt emotiu, perquè passejar pel Born i veure la cicatriu que suposa encara el parc de la Ciutadella i el mercat del Born respecte a la Barcelona antiga, és molt fàcil de fer entendre, doncs, el patiment de la gent de Barcelona del 1714, i és un curs, per tant, que és molt fàcil de fer, perquè tothom, vingui d'on vingui, entén perfectament, doncs, el patiment que suposa un setge militar. Mm-hmm. Hem de dir que, pel que hem vist en el que ha explicat de tots els cursos específics i que portarem a terme més endavant, els alumnes gaudeixen molt, però també hi ha altres activitats que no són cursos pròpiament, però que també ajuden molt a aprendre català i molt divertits, no?, per aquests alumnes. Quins s'han portat a terme aquests anys i que es portaran també a terme en aquesta temporada? Mira, aprendre català, com qualsevol altra llengua, finalment, no és senzill, no és una tasca fàcil, perquè s'ha d'estudiar, s'ha de ser constant, s'ha de perseverar, però això no treu que ens ho puguem passar bé. I al final, encara que sigui un discurs potser una mica tòpic, tot allò que ens costa un esforç quan ho estem fent, la satisfacció després és molt gran. Però això no treu que puguem combinar-ho, doncs, amb activitats, diguem-ne, lúdiques, no? Aquest any encara, evidentment, no n'hem començat a fer cap, però en tenim algunes en ment, que en tot cas ja us explicarem quan les tinguem una mica més preparades. L'any passat, per exemple, vam anar un dia a Montserrat a fer una visita interna a l'Escolania de Montserrat, que això és una possibilitat que habitualment les persones no tenim. Jo personalment no he anat moltes vegades a Montserrat, però mai a la vida havia entrat a l'Escolania. És clar, això què vol dir? Vol dir un dia de sortir d'excursió amb altres persones que estan estudiant català, o sigui, el primer objectiu, que és fer grup, s'aconsegueix fàcilment. El segon objectiu és conèixer una mica el país. I el tercer objectiu és parlar tot el dia en català. I mentrestant, passar-s'ho bé. O sigui, aprens molt més de vegades en un dia de sortida, en una tarda de sortida, o el dia que vam anar a l'assaig de castellers aquí a Cornellà, just abans de la Festa Major. Aquestes petites sortides
fan que l'alumnat és el que al final el que més recorda. I això és una mica el mateix que com quan nosaltres anàvem a l'escola i ens portaven de colònies, no? Amb els anys, què et queda? Una sortida que vas fer a Tarragona, unes colònies a no sé on, perquè aquell dia et va passar allò, vas conèixer aquella persona, etc. Vull dir que al final és una mica el que et queda. I estudiar, aprendre i esforçar-se no està renyit amb passar-s'ho bé, només faltaria. Hem de dir que una prova de que els alumnes s'ho passen bé i s'involucren molt a l'escola és, per exemple, el vídeo que s'ha introduït a la publicitat d'aquest any dels cursos. Explica'ns una miqueta aquesta història perquè és una anècdota prou bonica, no? Efectivament, aquest any quan vam fer el cartell dels cursos, el cartell aquest habitual de la franja vermella que anuncia les dates d'inscripció, l'any passat ja vam començar a introduir els codis QR en què hi havia tota la programació de cursos. Però aquest any vam pensar, calla, i si darrere el codi QR hi posem un vídeo? I vam posar-hi un vídeo d'una alumna, la Carolina González, que és una noia que va venir del Perú i amb 5 anys, fa 5 anys que és aquí, però amb 4 cursos consecutius va aconseguir fer des d'un nivell inicial de català, que és el primer de tots, abans fins i tot del nivell bàsic, fins al nivell de suficiència, que és el famós nivell C de català. I la Carolina, a banda de ser una bona estudiant, és una persona que explica, té una gran capacitat per explicar els reptes i les dificultats que suposa l'estudi d'una llengua, en aquest cas del català, i ho explica molt bé. I ens va semblar interessant perquè és un vídeo que crec que pot ajudar molt a les persones que comencen a estudiar català. I totes aquelles persones que potser s'han quedat encallades en l'estudi de la llengua. Perquè quan aprenem llengua o el que sigui, però jo puc parlar de llengua, no aprenem sempre en el mateix ritme ni millorem d'una manera exponencial. O sigui, al principi aprenem molt, després potser ens sembla que ens quedem estancats, però l'aprenentatge és així. De vegades necessita un temps per reflexionar, per després tornar a avançar. I en aquest vídeo la Carolina, amb la senzillesa d'algú que ho ha fet i que per tant sap de què parla, ho explica d'una manera molt clara. I em sembla que és un vídeo molt interessant per això. Doncs recomanem a tothom que ens estigui escoltant que vagi a YouTube, que és on està penjat aquest vídeo. Exacte, que tenim un canal de YouTube. Si posen CNL de Cornellà, que és el Centre de Normalització Lingüística de Cornellà, allà hi ha tots els vídeos que des del centre hem anat penjant. Perfecte, doncs recomanem a tothom que s'acosti a YouTube, que entri al canal de l'escola, del centre, sí, i que miri tots els vídeos que de ben exacte, segur... Exacte, i hi ha els de la Carolina. Hi ha la versió curta, que és la del cartell, i la versió llarga, que és una mica més llarga, clar. Perfecte, doncs recomanem a tothom que ho vegi. Nosaltres li agraïm, Maria Fradera, coordinadora d'ensenyament del Centre de Normalització Lingüística de Cornellà, que hagi estat amb nosaltres per explicar-nos tota l'oferta formativa d'aquest any del centre. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Vostès no marxin perquè recordin que nosaltres ho deixem aquí, però ara arriben els nostres companys a la xarxa amb tota la informació del dia. Gràcies per la seva atenció i que acabin de passar molt bona tarda.